Durant aquesta guerra va ser evident que els principatins avillaven certes garanties cristal·litzades dins les constitucions catalanes i que, en conseqüència, eren consignataris de responsabilitats cíviques el compliment de les quals equivalia a honrar el govern autòcton en tant que tòtem del benestar de la nació. És a dir, que les lleis del Principat de Catalunya protegien els seus habitants i, en conseqüència, els catalans s'entenia que estaven obligats a defensar-les perquè, des d'un punt de vista cívic, doncs, els salvaguardava. Sí, això és excepcional, no passava a tota Europa. Això va ser plenament d'aquesta manera, malgrat la derrota del bàndol de la terra. De fet, després de la derrota, aquesta idiosincràsia pròpia de Catalunya sobreviurà i patirà una intensificació a causa del particular encaix que tingué Catalunya dins la corona dels Àustria. És a dir, una vegada passen els reis catòlics i ens integrem a la monarquia hispànica, vam entrar en una peculiar etapa en què el Principat era un dels integrants més dèbils de la monarquia, un dels estats menys poblats i econòmicament més devastats, sí? Però simultàniament, dins dels estats de la monarquia, era també aquell que, a través de la seva forma de govern, podia practicar més efectivament la seva independència. Sí? Això què voldrà dir? Voldrà dir que els reis se'n desentendran. Sí, hem d'entendre que a Catalunya la sobirania no era del rei, tampoc era de les Corts, era del rei amb les Corts. Sí? És una fórmula que s'ha d'entendre. La sobirania és del rei amb les Corts. Això què vol dir? Que el rei no pot governar tot sol, ha de governar conjuntament amb les Corts. I això serà conflictiu. Al ser una situació conflictiva i al ser Catalunya també un país econòmicament devastat i demogràficament desolat, doncs el rei el que farà és desentendre's. Sí? El rei se'n desentén. Què passa aleshores? Que la creixent absència del rei davant de les dificultats de controlar la sobirania de Catalunya, d'altra banda, cada cop més marginada, i el creixent protagonisme castellà dins la corona, acabarà provocant dues coses. Per una part, que la Generalitat i el Consell de Cent es presentin com a autèntic govern del país. És a dir, el rei no hi és, nosaltres som el govern de la terra perquè el rei no hi és. I de l'altra, s'alçaran també com a protectors de la pàtria davant la puixança de Castella. És a dir, l'absència del rei provoca dues coses. Que les institucions catalanes es creguin allò que no són, és a dir, governantes de la terra, i que a més tinguin una raó legítima per presentar-se com a tals. Sí? El rei els hi dona la possibilitat i els hi dona una raó també. El Principat barroc, per tant, l'obediència al rei quedarà una vegada més, i tal i com en vísperes de la guerra contra Joan II, quedarà una vegada més l'obediència al rei supeditada als interessos de la terra. Una situació que afectarà directament el gruix del poble, perquè les lleis ungien els catalans com a guardians de la seva pròpia llibertat a través del servei a les institucions del Principat, en tant que, recordem, garants dels interessos de la terra. És a dir, les institucions de Catalunya seran identificades pels naturals del Principat com a defensores dels seus interessos. Quan el comte duc d'Olivars, Valido, els validos, quan els monarques hispànics, això és Felip II, Felip III, Felip IV, a causa de l'imperi tan gran que tenen, es desentendran cada vegada més de les tasques de govern i se les delegaran a unes persones dites validos. Sí? Quan el comte duc d'Olivars, valido de Felip III de Catalunya, atemptar contra la sobirania dels regnes de la monarquia i els imposar la voluntat de Castella a través com a darrer estat veritablement independent dins la corona. Davant l'obstinació del nostre país, conjurar un conflicte amb França de forma premeditada. Si bé Catalunya negava estar en guerra amb el regne veí, això obligava els catalans a jutjar les tropes del rei. És a dir, com els catalans no volen participar del projecte de la Unió d'Armes, doncs nosaltres, els castellans, els hi declarem la guerra a França. De manera que França atacarà Catalunya i nosaltres tindrem excusa per ficar les nostres tropes a Catalunya. Però això es fa amb una excusa intel·ligent. No són les tropes de Castella, són l'exèrcit personal del rei, són el seguici del rei.
Són els soldats del rei. Castella no té res a veure. Per tant, els catalans estan obligats a jutjar-los. Sí? Aleshores, els crims sistemàtics d'aquestes tropes, la presència de les quals era legalment qüestionable, van provocar la revolta del poble i aquesta viritat va comptar amb el suport de les institucions catalanes. És a dir, que a mesura que les tropes castellaves anaven matant i violant, el poble es va anar enfadant i les institucions catalanes, que ja estaven enfadades per la vulneració de la seva sobirania, doncs van fer pila amb el poble. Sí? Els fets del Corpus de Sang, retratats en l'himne de Catalunya, l'himne dels segadors, van precipitar els esdeveniments. Recordem que nostres institucions s'havien presentat com a govern autèntic del país i alhora com les protectores d'uns interessos de la terra dels quals depenia la fidelitat al rei. Sí? Així, d'una banda, per lògica, van desposseir Felip III de la corona i de l'altra, aliats amb França, van convocar l'exèrcit català per enfrontar-lo, començant la guerra dels segadors. D'acord? Aleshores, en tals circumstàncies, trobem el molt destacat paper patriòtic de Joan Pere Fontanella i del seu fill Francesc. La seva història, de fet, comença amb l'oncle d'aquest senyor, amb el seu oncle, Benet Fontanella, qui fou president de la Generalitat quan aquesta, 20 anys abans de la guerra, ja es revoltà contra el rei pel fet que no jurà les constitucions catalanes. És a dir, que ja venien de pedigrí, venien de lluny. Sí? El seu nebot, fill d'Olot, esdevingué de jove un advocat immensament respectat. En tals termes cal remarcar, això és molt important, que si bé els sentiments identitaris de l'època, identitaris dic,